Hola, bona nit. Endavant, Roser. Sí, gràcies. A veure, amb aquesta moció, nosaltres el que pretenem és retornar als carrers de Sant Celoni la gent i ho volem fer en un doble sentit, com heu pogut veure. En primer lloc, millorant la xarxa de transport públic mitjançant la millora dels horaris del bus urbà i determinant quins són els punts amb més afluència d'usuaris i mirant també de preveure si la planificació urbanística de Sant Celoni farà incrementar o disminuir aquesta demanda. I tot això perquè el servei de bus urbà pugui ser prou flexible per adaptar-se a la variabilitat de parades i a la variabilitat de cada època de l'any. En segon lloc, apostem també per pacificar els carrers, fent-los més amables pels vianants, i per fer-los més amables vol dir que criatures i persones que van a peu hi puguin circular sense patir. Per això creiem convenient crear noves àrees d'aparcament de vehicles i alhora crear una trama de carrils bici patinet per integrar aquests mitjans de transport, que són més sans i menys contaminants, i facilitar el desplaçament fins a nodes importants del municipi, punts clau, no? Educatius, esportius o sanitaris. I quan això no sigui possible, la creació d'aquests carrils, doncs fomentar la convivència entre cotxes i bicis o patinets a partir de campanyes institucionals que conscienciïn sobre la convivència i l'ús compartit de la via pública. És això. Molt bé.